Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Soc Marta Orfila Llenes, tinc 45 anys, vaig néixer a Barcelona ciutat, em dedico professionalment al sector immobiliari i aquesta conversa la fem al despatx que tenim a la Llacuna. Soc gent de la Llacuna. Com arriba a la seva actual activitat professional, Marta? Això és un recorregut llarg amb el temps? Un dia es desperta i diu, em vull dedicar a això del sector immobiliari? Arriba fa bastants anys enrere. De fet, vaig tenir un intent de viure a la Llacuna i finalment va ser fallit i vaig tornar a Barcelona. I aleshores allà, movent-me, em va sortir una feina amb una immobiliària i vaig provar-ho, vaig voler-ho provar. I això era quan tenia 21 anys. A partir d'aquí, doncs em vaig posar a treballar i no fins ara, perquè entremig he fet moltes coses, però sí que en aquell moment és quan es va iniciar. Això no va preguntar-li, perquè fins a arribar a aquest punt d'aquesta activitat professional ha tocat moltes tecles professionalment parlant? Sí, unes quantes. Sempre afinant o desafinant en algun moment? Desafinant en algun moment, evidentment. Sí, prova-error. No? Però tecles molt diverses, o sigui, activitats tenen coses en comú o plantejaments totalment diferents? Des de muntar un petit hotel a República Dominicana, que no té res a veure, i fent-ho amb les nostres mans, vull dir, no dirigiendo una superobra, fins a fer de cuinera en un restaurant o bueno, en diversos, i sí, i el sector immobiliari. Però clar, això et dona una capacitat de dirigir una orquestra per situar-nos en aquest punt musical. Clar, això et dona un bagatge professional important de la relació persona a persona, perquè en aquest cas l'activitat que té vostè ara, l'activitat del sector immobiliari, una part molt important és la relació persona a persona, no? Analitzar amb Totalment. Una persona què és el que vol, què és el que pot, com li pots aconsellar, què li pots dir. Bueno, jo penso que això també és algo que ve amb les persones. No és que hi neixis, però sí que tens certa sensibilitat, no? per captar. I sí que és cert que el bagatge ha influït molt i també he tingut moltes feines que no ho he dit comercials, vull dir, que no han estat dintre del sector immobiliari. Un dels meus punts forts precisament és l'empatitzar amb les persones, no? I connectar amb elles i veure una miqueta el perfil, no? que tenen. I això té relació a quan era petita que pensava jo vull ser, em vull dedicar, tinc 14, 15 anys o 16 anys i em voldria dedicar, té alguna vinculació, alguna relació? Després ha anat fent alguna de les coses que somiava o que pensava? M'agradaria dedicar-me a això, voldria fer allò. Bueno, jo de petita, quan alguna vegada m'havien preguntat sí. a què em volia dedicar, sí. deia que volia ser paleta. Vull dir Hombre! Que... sí que igual té alguna cosa a veure, però no del tot. De fet, vaig estudiar arts aplicades i oficis artístics, llavors potser aquesta vessant més creativa o el que sigui, doncs bueno, em va sortir per aquí. I sí que quan em preguntes si tenia algun somni i tal, al final jo crec que tot el que he volgut ho he provat. M'ha sortit millor o pitjor. Però tot el que he pensat, ostres, m'agradaria això o m'agradaria allò, dintre de certs límits, evidentment, no? Però tot ho he anat fent. I en aquest recorregut professional, la seva activitat ara és de les activitats que li agrada més, de totes les que ha fet? Sí. És on es troba aquest moment dolç, per dir-ho d'una manera? Sí, és una feina que m'agrada molt. Ja em va agradar molt quan la vaig descobrir en el seu inici. Per exemple, amb el tema de les compravendes, estàs en moments... en un dels moments més importants de la vida de les famílies o de les persones. Vull estar a l'alçada d'aquest procés, no? Disfruto acompanyant a la gent, ajudant amb la meva experiència o amb el meu coneixement, m'ho passo molt bé. Potser amb els lloguers no és tant com amb una compra-venda, però sí. I els lloguers també, perquè al final doncs, són canvis i assessores a la gent, interfereixes en moments bastant... punts d'inflexió, no?, de les famílies. I a la seva vida hi ha un punt d'inflexió que és arribar a la Llacuna. Va, arriba, se'n va i torna a arribar. Com és això? Sí. Com arriba a la Llacuna? Arriba en cotxe? Arriba amb bus? Arriba amb els amics? Arriba amb la família? Arribo en cotxe. Arribo en cotxe amb el meu tiet. Jo vivia a Barcelona... i els meus pares a l'estiu, bueno, sí que tenien vacances, però clar, no les mateixes que jo. Després, bueno, les vacances de l'escola. Clar, em passava, doncs, jo sempre dic el mateix, l'estiu mirant tennis, vull dir, a casa. I un dia va venir la meva tia
I em va dir, li va dir a la meva mare, escolta, la Marta, per què no ve uns dies a la Llacuna, que allà s'ho passarà bé, home, que... Sí, sí, i tal dit, tal fet, i vaig venir una setmana, no sé si era... Jo diria que era un mes d'agost, sí. I va descobrir la Llacuna? Quan vaig arribar a la Llacuna vaig sentir que ja hi havia estat. Ah, sí? Però no sabia quan. Ah, sí? Sí. I físicament havia estat? No. No, però la sensació... La sensació que dius... era de que estava a casa meva. Aquest és el meu poble, per dir d'una manera. No ho sé, això va passar amb 15 anys, eh? Vull dir, em vaig sentir... I no coneixia ningú, i la meva connexió inicial va ser amb l'entorn, principalment. O sigui, el que li crida més l'atenció quan arriba aquí, clar, va, ve de Barcelona, arriba aquí a un entorn de poble, de, sí, de muntanya, de boscos, i el que hi atrapa més és això? Sí, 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 100%. De fet, quan jo era petita, i ni que estigués a Barcelona, eh? Vivia en una zona que teníem parcs a prop... Quan no em trobaven, deien, aneu al bosc a buscar-la. Vull dir, segur que està per allà dalt, saps? No, no, no dic que fiquis, no passa res, no s'ha perdut, i està al bosc. Ve a la Llacuna, se'n va i està un temps d'estiu, de temporades... Una setmana i mitja i marxo. Arrel d'aquí conec persones o el que sigui, començo a crear petits vincles, a part dels meus cosins o família que hi pugui haver... I, bueno, i els meus pares més endavant pensen en dir, ostres, igual podríem comprar alguna cosa a la Llacuna. I van acabar comprant una casa. I després ja torna d'una manera més assídua, més sí, continuada. Sí, per sí, sí, durant un temps, després torno a marxar, bueno, torno, sí, sí, després marxo i em caso, tinc les nenes i tal, i en, ara... En cap vinculació amb la Llacuna, és a dir, fa un break a la seva vida, s'aparta sí, de la Llacuna, per sí, dir-ho de manera, sí, construeix el seu camí personal i se'n va de la Llacuna, sí, se'n va i fa la seva vida. Sí. I hi ha un moment que torna a agafar la carretera per venir... A la Llacuna, exacte. Al final, abans hem comentat allò dels somnis, doncs m'imagino que totes aquestes inquietuds són una mica forma part, no? Tot això que estem parlant ara de totes aquestes inquietuds. Marxo a viure experiències diverses i al cap d'un temps, doncs, bueno, per motius equis, doncs, torno a la Llacuna, que t'he dit que quan vaig arribar aquí és com si ja hi hagués estat, no? Com si ja em sentís a casa, però en aquell moment no tenia aquesta consciència. Eh? Ha sigut al llarg del temps que jo sempre deia, vull viure en un poble, jo vull viure en un poble, i he fet intentones, eh? He viscut a Castelldefels, que no és un poble, he viscut fora d'Espanya en una altra zona que era més tipus poble, però jo deia, vull viure en un poble, i fins que no he tornat a la Llacuna no m'he donat compte que jo no volia viure en un poble, jo volia viure a la Llacuna. Saps què vull dir? Però clar, amb 15 anys, quan vaig venir, jo no havia visitat pobles. Havia visitat la Llacuna i alguns poblets, però no havia vist l'essència dels pobles. I pensava que tots eren igual. I no, no són iguals. La Llacuna per mi era diferent. I quan torna aquí a la Llacuna, descobreix altres elements? O sigui, es troba en una Llacuna diferent? O emocionalment vostè es troba en una Llacuna... No, no, no. Jo em trobo exactament igual a la Llacuna que la primera vegada que vaig venir. Absolutament igual. Ara sí que és cert que mai havia viscut a la Llacuna, definitivament. Llavors sí que aquí aprens altres coses, no? Vull dir, com es conviu a la Llacuna, la relació entre les persones, valors i principis, coses que possiblement, bueno, possiblement no, que ni a Barcelona, ni a Castelldefels, ni a altres llocs on he viscut ho he pogut experimentar, i és una experiència realment recomanable. Va descobrir més coses a la Llacuna durant tot aquest periple? És a dir, vostè ve a la Llacuna perquè troba no només aquests elements característics d'un poble, de l'entorn, que és maco, que és un clima també que diuen que és molt recomanable per la salut, sinó que pels sentiments també troba un punt? Sí, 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 evidentment. Tot és una suma de coses, no? Quan amb 15 anys sentir-me com em vaig sentir a la Llacuna, no només va ser amb la Llacuna, sinó que també va ser amb l'Àlex, no? Ah, amiga mia, o sigui, vostè amb 15 anys ja va trobar l'amor a la Llacuna. Sí. Anda. Sí, sí. Amb 15 anys ens vam conèixer, però bueno, hola, simplement ens vam veure. I també em vaig sentir a casa. Estem escoltant Agenda la Llacuna. I l'activitat immobiliària de la Llacuna, com sí, està? Hi ha moltes cases tancades, hi ha molta demanda, hi ha molta oferta... Jo crec que l'activitat immobiliària a la Llacuna no és diferent a la resta de pobles en general, no? Sí que és cert que té punts
que la caracteritzen, no? És un poble turístic, aleshores en aquest aspecte genera potser una mica més de moviment, però al final aquest moviment que pugui generar el turisme de segona residència principalment, no estrangers, i l'activitat, doncs, bueno, no només a la Llacuna, a moltes poblacions. Falten lloguers, falten cases per vendre, falten habitatges. Per què? Suposo que és perquè, bueno, doncs perquè la gent s'està plantejant l'opció de venir a viure en zones així, no? Ha notat vostè el canvi, això que diuen que després de la pandèmia hi ha un canvi en general, eh? Hi ha més persones que es plantegen aquesta combinatòria de feina i viure, d'anar a viure al poble i deixar la ciutat. Això ho ha notat vostè? Ho nota? Penso que és exactament com ho dius, però afegiria que abans de la pandèmia ja hi havia certes persones que començaven a tenir aquest canvi de consciència o aquesta necessitat de tornar una mica enrere, no? de tornar al passat. I potser és perquè la direcció en la que estem anant com a societat penso que avança a una velocitat i en una direcció que qui s'ho planteja té la necessitat de regressió, de tornar enrere una mica, no? I potser venir a viure a zones com aquestes t'ajuda a sentir això, no? Pels valors, pels principis, per l'espai que comentàvem, per tot una mica. Clar, l'activitat immobiliària, deia vostè que és similar a la Llacuna, al conjunt de pobles de les mateixes característiques. La gent jove és la gent més jove és la que s'està movent, la que té més interès per canviar, per buscar una casa, un pis, un lloc. Sí, hi ha de tot. Hi ha parelles joves, sí, però, repeteixo, hi ha de tot. Hi ha persones grans que s'acaben de separar, potser ja tenen més que jubilats, hi ha associacions o grups de persones que volen formar una cooperativa i busquen un espai per viure, que al final és una alternativa també, no? Hi ha de tot, hi ha de tot. Això que parlava ara del model de les cooperatives és un model que està funcionant en alguns llocs, és un camí? No sé si és un camí, però com a mínim sé que és una opció. És una opció, per què no? Al final, quan les coses es posen difícils o tu vols comprar una casa i per algun motiu doncs, no et quadren les eines que tens en aquest moment per aconseguir aquest objectiu, doncs busques alternatives, no? I per què no mirar aquesta opció? Realment, et diré, Manolo, que igual jo, si fos més jove, seria algo que m'ho miraria bé, perquè ho trobo molt interessant. Crec que és una alternativa que aporta moltes solucions a problemes que es donen avui, no? Però he conegut alguns casos i són projectes macos i interessants. Un bon lloc per viure és la Llacuna? Sí, per mi sí. És excel·lent. I des d'un punt de vista professional, o sigui, si vostè li ha d'explicar a algú els avantatges de viure a la Llacuna, quins són els ítems, allò, els tres Home. O quatre elements que dius pum, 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 pum. La Llacuna és un poble ben comunicat, és un poble pintoresc i amb encant, és un poble que disposa pràcticament de tots els serveis, encara que sigui en petites dosis. És un poble que, a més, el fet d'estar encarat una miqueta al turisme de segona residència, té moltes activitats culturals, és a dir, que és un poble viu i tenim escola, tenim guarderia de cara, per exemple, famílies. És un poble que està apartat de zones industrials i de fàbriques. Potser això és el que fa que hagi de viure d'altres coses, no? Però també al mateix temps manté l'encant que té com a poble. Qui tingui una mica de ganes de fer el canvi de ciutat a zona rural, la Llacuna és una opció excel·lent, sí, sí. A veure si m'ajuda vostè amb aquesta reflexió que m'acompanya des de que estic aquí a la Llacuna des de setembre de l'any 2021. Diuen que si passes tres hiverns aquí a la Llacuna ja et pots considerar llacunenc. És cert això? Jo quan vaig arribar amb 15 anys ja m'hi vaig considerar i no vaig passar cap hivern, vull dir que no sé si és cert, no tinc ni idea, Manolo. La Llacuna ha de tenir més habitants? O amb aquesta quantitat, el 900 i pico, 1.000, és una quantitat que està... Suposo que això és un sentiment contradictori, no? A mi m'agrada així, tal i com està. Però sí que és cert que a vegades enyoro veure més comerços, principalment, més activitat comercial, en general. Sí, perquè activitat cultural, activitat social, sí. Déu-n'hi-do.
Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Sí, o sigui, sí, sí, sí. Comences el calendari amb els Reis, sí. O amb el Cap d'Any, i acabes setmana. Jo recordo quan vaig fer el canvi a viure aquí, que hi havia molta gent, familiars, amics, Marta, tu vols dir anar a viure a la Llacuna? Però si tu ets urbanita total. I jo dic, com que sóc urbanita? No m'ho has tret això? No, sóc una persona inquieta, ineditosa. I de fet, jo crec que el fet de viure a la Llacuna m'equilibra, perquè em dona aquesta calma. Però bueno, el que anava a dir, vuelvo a lo que comentàvamos, jo recordo passar caps de setmana a vegades a casa meva a Castelldefels, sentada al sofà, mirant pel·lícules, una miqueta vida, i aquí va ser venir a viure i no, anem a la plaça que avui a la Fira dels Vins d'Altura, no, anem avui a la trobada de gegants, no, és que avui hem d'anar que a la serra fan no sé què del rally i tal. I sí, sí, és activa. I el millor que té la Llacuna? Ah, jo per mi és l'entorn, el bosc i els camins i la muntanya i sí, per mi és això. Si algú la vol buscar a la Llacuna, on la trobarà? O estic a casa o estic al bosc, en principi, sí, fora de lo que és la feina. Hi ha algun raconet que li agrada més, algun punt de l'entorn? Sí, de però no te'l diré. No? No. Alguna pista? Alguna bueno, hi ha, sí, alguna hi ha, font? Alguna... Hi ha diferents zones que... per la banda del castell tinc el meu raconet, per la banda de la plana d'en Cosa tinc el meu raconet, i sí, hi ha raconets. Recomani un lloc perquè tinc que anar, necessàriament. Sí, tu? Encara, sí. Jo, en representació de la gent que estigui escoltant i que diu, a veure, ostres, és que... no fa falta que sigui el lloc aquest secret de la... No, clar, és que aquest no te'l diré, vull dir, insisteixis, que no te'l diré, Manolo. Sé que hi ha molts més racons dels que hi ha, però sí que és un que em va agradar molt, que és un punt que hi ha a dalt del castell. Si tu vas fins a dalt de la Carena, un camí que tiraria cap a, diguéssim, Sant Joan de Mediona, però si tu des d'allà agafes i tires cap a mirar les vistes del càmping, hi ha una Montserrat a dalt de tot d'una roca. I ho vaig trobar molt especial, em va agradar molt i després em van explicar la història, però em va semblar molt maca. I és similar a aquest punt secret de la Marta? És similar, dic, no tant al lloc, sinó no. De la perspectiva. No. És un altre vessant de la... És un altre... És un altre vessant, no? Els meus raconets són més raconets, no són tan oberts, estic més recollida. Li agrada passejar o caminar acompanyada, sola, amb música? O sola, no, no, música alguna vegada n'he portat, però no, i m'agrada anar acompanyada del Choco, que és el meu gos. I parla amb ell? No, ell va al seu rotllo, jo al meu, i som feliços així. No? I té moments per la música, i té per la música, per els Dire Straits, per Mark Knopfler, que té aquest grup, que té aquesta cançó de Brother in Arms. Sí. Aquesta cançó la vaig triar perquè m'agrada molt que les coses flueixin, no? I realment l'època que vaig viure aquí a la Llacuna fa 25 anys era la música que em va acompanyar, però no és que la triï, és que em va acompanyar. I ara, casualment, durant aquest espai entremig, ni me'n recordava quasi que existia, i casualment ara m'ha tornat a acompanyar. Aleshores, no és que l'hagi triat jo, quasi diria que m'ha triat ella, i parlant de la Llacuna, doncs he triat aquesta. És una cançó excepcional, m'ha acompanyat. Sí, sí. I el lloc que diu vostè també és excepcional? També és excepcional, però no et diré on està. I les inicials? No, no, no. Tampoc. Tampoc. El Mark Knopfler, el Brother in Arms, els Dire Straits, que ens serveixen per acomiadar aquesta conversa que hem tingut a la Marta Orfila. Marta, gràcies per compartir aquesta estona i era una bona per la feina. Molt bé, doncs moltes gràcies a tu, Manolo. Someday you'll return to your valleys and your farms, and you'll no longer burn to be brothers in arms. Thank you.
of destruction. Baptisms of fire. How in this you suffer. As a battle raged high. Gent de la Llacuna parlant de la vida amb Manolo Garrido.